excel·lència, amb unes persones de renom, de categoria, d'expertesa en el tema i bé, què us he de dir? Després ja ho comprovareu, ho confirmareu. Estem molt contents d'haver pogut fer realitat aquesta trobada i us donem la benvinguda, us ho agraïm i ho volem fer en el context d'aquestes activitats que hem organitzat durant les setmanes que durarà la cloenda del bicentenari a Barcelona i ens ha semblat que l'oportunitat d'aquesta taula rodona d'inici era la millor convocatòria. Us agraïm la vostra assistència i ho faig en nom dels altres directors de les escoles de Barcelona, de les obres socials i també de l'equip de comunicació del Casal, que hem treballat plegats perquè això surti de la millor manera possible. Així és que moltes gràcies per ser aquí i especialment a vosaltres i a Pep, que molt amablement des de l'inici va acceptar de conduir aquesta taula que porta per títol Eduquem per transformar i que ens donarà una gran oportunitat a tots plegats per aprendre al llarg d'aquesta estona que durarà la taula. Benvinguts i moltes gràcies a tots i a totes. Bé, doncs bona tarda. Gràcies també a Emili, Montserrat i Jaume per ser aquí. Això és una tarda de luxe i tot sona com molt familiar, no? Som aquesta gent, és un entorn també molt recollit, però és un espai idoni per tenir una conversa. I el que hem demanat i el que us proposem és això, és tenir una conversa. Conversar sobre educació. Estem celebrant el bicentenari de l'existència dels Germans Maristes, però és un de tants projectes que hi ha arreu del món que intenten realment això fer un món millor i que té tota una tradició. Doncs també és poder parlar amb vosaltres d'educació, de què vol dir transformar, per què és important i per què necessitem avui, o parlem tant de transformar i d'innovar també, no? Parlem de la realitat del jovent avui, les respostes que necessiten en els àmbits formals i en els àmbits que no són formals. I farem tot des d'aquesta perspectiva de la transformació, de l'impacte que té l'educació en la societat. Sí que no sé com esteu de noves tecnologies, suposo que ja no són tan noves, però si algú vol fer algun tuit, hem posat aquests dos hashtags, el d'Eduquem per transformar i el de bicentenari marista, així que si alguns voleu compartir alguna de les coses que avui sentirem, escoltarem, doncs ho podeu fer a través de les xarxes. Després també la idea és anar conversant, que sigui d'una manera fluida, i anirem passant per diferents blocs amb això de la transformació. I anirem a dir com la persona pot ser llavor de transformació, com la comunitat també és llavor de transformació, la innovació educativa, en teoria, també ha de ser una llavor de transformació i això és el pla inicial. Anirem veient si el seguim o per on ens porta aquesta conversa. Diuen que per canviar la realitat el que cal fer és canviar les converses. Doncs penso que amb el que avui viurem podem començar a canviar la realitat i en tot allò que puguem aprendre. Abans d'iniciar, doncs sí que presentarem breument, Jaume, no surt a les pantalles? Aquí fem un acte de fe continu. Molt bé, doncs en Jaume va néixer a Calatayud. Calatayud fa uns quants anys? 71. Fa 71 anys. I bona part de la seva vida professional ha transcorregut dedicada al món dels adolescents i joves i a les seves dificultats socials. El món de l'educació ha estat implicat en la renovació pedagògica, les escoles de la pedagogia activa, els centres de secundària sobretot i els equips d'assessorament psicopedagògic. I més recentment has estat implicat en la posada en marxa de propostes locals per l'acompanyament de les transicions adolescents en acabar l'escola secundària obligatòria i l'atenció als processos d'incorporació social de les persones
excloses i el seu acompanyament. Entre el 2004 i el 2007 va ser adjunt del Síndic de Greuges per la defensa dels drets dels infants, així com secretari de famílies. Ha escrit diversos llibres sobre l'educació. Abans de començar comentàvem que és top ventes. L'últim llibre que has escrit és el de Estimen... com és això? Estimen quan més ho mereixi perquè és quan més ho necessita. A punt de sortir la versió castellana ja. Molt bé. I d'altres, com Estimen, com Àlex, No entiende el mundo, etc. N'hem escrit molts. En una entrevista amb l'estimat Carles Capdevila, just preparant-me aquest moment de la taula, em va cridar molt l'atenció que es va referir a tu com l'apòstol dels adolescents. I això em va captar molt l'atenció, perquè ens ofereixes una visió del jove a l'aula, més enllà de l'aula, i també hem tingut la sort de comptar amb la seva col·laboració en moments amb les obres socials, també amb les jornades pedagògiques que vam tenir a Lleida, per tant ens coneixes una mica. Gràcies per ser aquí. Gràcies. Montserrat del Pozo, religiosa de les missioneres filles de la Sagrada Família de Natzaret, de família d'origen català, però nascuda a Caracas, Venezuela. I a la seva infantesa es va traslladar a Badalona. I és mare general de la congregació des del 2013. Ets un gran referent a nivell internacional en temes d'innovació educativa i coneixem, tots els que estem aquí, el procés de transformació que es va viure al Col·legi Montserrat a Barcelona. També, investigant una mica, sobretot el que remarcaves tu mateixa en una de les entrevistes, que les parts principals d'aquest projecte era precisament posar l'alumne al centre, que era estar orientats al servei. Els canvis han de ser sistèmics, no han de ser coses puntuals, sinó que un munt de coses han de poder canviar. La importància de poder generar experiències d'aprenentatge i també canviar un país. Tots aquests esforços per canviar un país. Té una llarga experiència en el lideratge i suposo que exercint com a mare general també és lideratge des d'una altra perspectiva molt diferent. I ens aporta aquesta visió internacional, ens deia que tenen escoles pels 5 continents i que per tant tens una visió molt ampla i que com a congregació religiosa el vostre carisma també és l'educació. Doncs gràcies per ser aquí, Montserrat. Gràcies a vosaltres. I l'Emili Turú és algú de casa, nascut a Marçà, al Priorat, i va ser superior general dels Germans Maristes des del 2009 al 2017. Ell va ser impulsor d'un profund procés de transformació a l'Institut Marista i entre ells la celebració mateixa del bicentenari, que avui estem aquí d'alguna manera també celebrant. I una de les frases que deia, el lema era un nou començament. Té una gran experiència en lideratge d'equips, de processos, acompanyament de persones. També aporta aquesta visió internacional. Darrerament els maristes diem que formem o que volem ser un cos global. Això també genera molts reptes. També viu i transmet la importància de la contemplació, de viure sent conscients del moment, de l'aquí i de l'ara i sobretot de cuidar el ser de la persona. A Catalunya, al finals dels anys 90, també va iniciar un procés d'innovació educativa. En aquell moment no s'utilitzava tant la paraula innovació, però sí que es va començar tot un procés amb Antoni Zavala i d'altres del seu equip per generar aquest canvi que necessitàvem. Per últim, destacar que a nivell Catalunya també va ser el promotor de la presència dels germans, entre altres, de la presència en l'àmbit social. Una institució dedicada fonamentalment al món escolar diu hem de canviar o hem de poder ser presents en d'altres àmbits. Doncs gràcies, Emili, per ser aquí. Realment, quan vam posar els 3 noms sobre la taula, dèiem, és com a veure si hi ha sort, i realment és d'agrair molt la generositat
i que de seguida va sortir el vostre sí i no va haver de... va ser molt ràpid i no pot ser tan fàcil això, doncs una vegada més gràcies. Buscant trets principals compartits per ells, jo destacaria uns quants. El primer, he posat la paraula elders. Elders són els ancians amb tot el respecte, no per l'edat ni molt menys, sinó per la saviesa que aporten, i tot el recorregut que tenen de vida, d'experiència, i és bo que a les comunitats sapiguem escoltar. Per tant, la paraula que ens puguin adreçar és mereixedora de molta atenció i d'escolta. Segon, el tema de que d'alguna manera heu participat en processos de transformació i d'innovació. El fet que dèiem de la globalitat, la visió àmplia que porteu de diferents àmbits i també de diferents cultures. Després també dues passions entenc que teniu. La passió per la justícia i l'equitat, per tot allò que faci més humà al nostre ser, i per últim la passió manifesta pels infants i joves. Per tant, qui millor poder tenir aquesta estona de conversa. I ja n'hi hem parlat massa, perquè la idea és, i això els hi deia, que un cop endeguem ja no hi ha allò de dir un pregunta i els altres contesten, sinó que tenim tota la llibertat d'intervenir. I jo feia la broma, dic que a mi m'han dit moderador, però dic, sou tan moderats que em sembla que no caldrà moderar. Ja ho veurem, no? Ja ho veurem. I a més són gent molt complidora, perquè els van demanar uns deures. I els deures era que escriguessin un tuit sobre el títol de la xerrada, que és Eduquem per transformar, i escrivia un tuit de 280 caràcters, o sigui, està en l'última línia del Twitter. Llavors, li demanaré a la Imma que llegeixi el tuit i sí que demanem una primera aportació per part de qui hagi fet el tuit. Ells no saben quin tuit ha fet cadascú. No n'hi ha prou amb les escoles per crear un futur millor, però no hi poden mancar, cap d'elles. Cal una gran aliança educativa, proporcional a la tasca a fer, per promoure els valors irrenunciables de tota societat democràtica, respectuosa, oberta, pacífica, tolerant, solidària. Diem qui és, És el de la Militur. Doncs una paraula sobre el tuit. L'inici aquest que... La primera frase deies? No n'hi ha prou amb les escoles per crear un futur millor. Exacte. Per un sentit de modèstia, perquè de vegades sembla que es vulgui posar com que les escoles han de canviar-ho tot en el món, i segon, també no carregar amb excessiva càrrega de responsabilitat als educadors i educadores. Les escoles certament no n'hi ha prou amb elles per transformar el món, però han de ser-hi. I en aquest sentit em sembla que és important subratllar-ho. I després subratllo l'altre aspecte, que és aquest que no pot faltar cap, i que caldria una gran aliança educativa. Desgraciadament, de vegades fa la impressió que ens fem la guerra, les escoles, en lloc de posar totes les energies que en calen moltes per aquesta transformació social. Vull dir, que vegi una mica els diaris i el que està passant en el món, doncs calen moltes mans. Aleshores, si poguéssim sumar i sumar i sumar sense descomptar ningú, crec que seria fantàstic per tots aquests valors que estan subratllats aquí. L'educació transforma si condueix a tenir infància, tenir adolescència, fer-se preguntes i no acceptar qualsevol resposta, desitjar saber, ser feliç aprenent, tenir una finestra oberta al món, descobrir que necessites les altres persones per ser tu, voler canviar el món. Jaume Fons. Bueno, com
encantat de compartir aquesta estona. Ja veieu que sóc una mica l'ovella negra del grup, no soc de cap de les tribus confessionals que estem aquí. Com bon adolescent parlaré sense matisos i diré el que em doni la gana. Per tant, que ningú s'ofengui, no tinc d'estar matisar contínuament perquè si no, no acabaria mai. A veure, un resum sobre aquests deures. Afegim a el que deia el company, l'Emili, no carreguem tot sobre l'escola, perquè l'escola fa el que fa. Quan eren revolucionaris dèiem allò d'escola pública, compensar les desigualtats i totes aquelles coses. Després vam pensar, potser que posin salaris justos abans de tenir escola, perquè amb l'escola i amb la llet en pols americana d'aquella època tampoc ho resoldrem tot. Però si sumant-me a aquesta idea i no perdent la il·lusió, suggeria aquesta tira de coses calculant els espais perquè capigués en una piulada. A veure, l'escola és el lloc de les oportunitats. El primer gran programa de lluita contra la pobresa que pateixen els infants és que com a mínim a l'escola tinguin allò que malauradament molts d'ells no poden tenir a casa, al barri i a altres llocs. Només la mirada d'un mestre que acull a primera hora dient-li al nen o suggerint al nen tu m'importes és una oportunitat que malauradament molts no tenen. L'escola pública, col·lectiva, universal, neix perquè tothom tingués oportunitats. Després, formalment, en realitat neix per altres raons o altres històries, però formalment se supone que és. Per tant, també hem de perseguir la mania d'escolaritzar-ho tot. Abans que alumnes són infants. I malgrat els col·legues de secundària, el càlcul de la tangent no dona igual la primavera que la tardor. Són adolescents abans que alumnes. Per tant, l'escola ha de continuar preservant el fer possible que tinguin infància i que tinguin adolescència, que probablement és moltes vegades l'únic lloc en el qual poden ser infants, perquè a altres llocs no se sap què poden ser, però probablement allà, en molts casos, és l'únic lloc. Després ve tota aquella història en la que estem ficats i que suposo que parlarem després de la renovació de la meva època, innovació en l'actualitat. La batalla, jo l'última cosa que escrivia abans de venir aquí, perquè com sempre estic embarcat en escriure llibres i coses parides o coses que poden ser útils a l'educació, estava escrivint un capítol intentant respondre a la pregunta i què vol dir ser mestre? En què consisteix ser mestre avui? I clar, pels molts dels col·legues anclats en la idea de la transmissió del saber o del coneixement, quan li dius és que no cal que ensenyis el teorema de Pitàgores. Com que no cal ensenyar el teorema de Pitàgores? Cal que el xaval descobreixi que per calcular per què un tuit o un WhatsApp no va parar d'aquí sinó allà, sinó que va per un satèl·lit, potser a l'hora de calcular la triangulació del satèl·lit es trobarà que és més pràctic dominar el teorema de Pitàgores, però hauràs de plantejar. Entonces, quan transforma l'escola? Quan aconsegueix una cosa que és quasi miraculosa, que és que la immensa majoria d'alumnes continuen tenint desig de saber, continuen tenint ganes de dir que no em vengui la resposta de la Coca-Cola. En un moment en què finalment les transformaran la mesura que, ara que discutim d'aquestes coses de la veritat, la postveritat, els facts news, els enganys, aquest lío, en el que al final l'escola li ha de dir a qualsevol xaval no et creguis res de ningú, no et creguis res de ningú, a no ser, i aquí és on ve l'escola, qui que t'ho expliqui, veritablement sigui de la teva confiança, veritablement no t'estigui venent algun producte, no t'estigui venent algun dogma. Si algun dia algú vol fer una investigació interessant, ara que intentem que l'escola intentem mantenir que l'escola sigui un espai en el qual els nois i noies aprenguin el món, que algú faci l'anàlisi del que aquests dies molt balludejos i molt complicats a casa nostra s'anaven passant molts profes. La quantitat de bestieses que els profes addictes a un bando o un altre s'acaben traspassant i s'acaben creient tots els WhatsApps i totes les xarxes, i aquests són els que després eduquen els seus alumnes en comprendre, en fi. Què més? Crec que he vist allà que parlo massa, que fa un soroll de fons que no sé si em molesta. Bueno,
un de los dos, perquè és que s'acopia l'altre. L'escola transforma, cada vegada és més urgent reivindicar el dret de l'escola a ser una finestra oberta al món. Sortosament, molts infants poden mirar el món d'altres maneres si no estan condemnats a com veuen el món, la seva família, el seu barri i el seu entorn. La batalla aquesta sobre l'elecció d'escola i altres batalles similars moltes vegades no és que és un intent de la família de continuar dominant la manera com el seu fill ha de mirar el món, quan l'educació essencialment és mirar el món de maneres diverses i després ja decidiràs, ja t'ajudarem a decidir. És el mateix conflicte per un noi d'una família de religió islàmica mirar el món d'una altra manera cap al noi o la noia que té una família que va a Montserrat i vol mirar el món d'una altra manera. És exactament igual. Assumir que l'escola ajudarà a mirar el món de maneres diferents, obrirà. I ara ja acabo que... Fixeu-vos aquelles batalles sobre, en el seu dia, l'assignatura d'educació cívica, la supressió de l'educació cívica. Aquell maleït moment en el que vosaltres esteu, en el que jo he declarat que m'he declarat objector de protocols. Com que ens hem carregat el que significa ajudar els nois i noies a descobrir que no poden ser ells i elles sense tenir en compte que necessiten l'altre, ens passem el dia inventant coses per respectar el diferent sexualment, per respectar el que és negre o blanc, pel que és noi o noia, pel que ha vingut de no sé on. Vosaltres si teníeu que aplicar la quantitat de protocols més o més, i soc autor d'un gran protocol en el seu dia, quan estava al síndic, que és el protocol contra els maltractaments, i per tant, un protocol no és més que una pauta de les coses en les que val la pena pensar, però us poden demanar que mireu quantes vegades invoquen a les vostres alumnes en el protocol de radicalisme, que no diu l'islàmic perquè no quedi malament, quan no us han donat temps per descobrir si s'havien enamorat. L'escola transforma en la mesura que obliga a tots els nois i noies a descobrir que no poden ser res si no tenen en compte l'altre. Això li podeu catalogar després com vulgueu, però simplement és l'altruisme, la necessitat de l'altre. I clar, ai de l'escola que no aspira a que els seus alumnes no intentin que el món sigui com a mínim d'una altra manera. Com a mínim que mentre són adolescents repeteixen contínuament el món és una merda, si més no quan són adolescents, perquè ja arribaran ràpidament a ser conservadors i altres coses, però no es pot ser, des del meu dir, ja sé que està malament, però no es pot ser educador i conservador, no es pot ser educador i semblar-t'hi bé el món en el qual estan els teus infants. Bueno, ja he parlat massa. Col·laborar en la transformació de cada alumne, de la societat, del món, és el gran repte de l'educació i és el més engrescador, perquè treballant avui es vesteix el demà. Educar és veure i més enllà. Sempre és creatiu. És creure en les possibilitats de cadascú i facilitar-li el desenvolupament de tot el seu potencial. És, com diu el poeta, treure de tu el millor de tu. Montserrat del Pozo. Molt bé, bona tarda. No sabia quin tuit apareixeria ara. Dic, serà el meu, potser? Que no el veies. Em sembla que la paraula escola queda curta avui en dia per la persona humana o pel tipus d'alumne que tenim dintre de les escoles. I crec que és aquesta persona que hem de fer fluir. L'alumne no necessita una escola, sinó que necessita mestres, necessita pedagogs, necessita gent que se l'estimi i que l'ajudi a tirar endavant. Cada vegada més un se n'adona que no podem ser indiferents els uns als altres. I quan entren aquests infants, ja siguin de 0 a 3 anys, de 3 a 6, o siguin de 6 a 18, és igual, tothom necessita aquesta mirada i necessita dir tu a mi m'importes, tu a mi m'interesses, i farem un camí junts, esdevindrem junts a fer quelcom gran, més gran que nosaltres mateixos, per la visió que tenim del món i per tot allò que se'ns demana. Penso que pensar no en una escola o pensar en una institució, sinó pensar en les persones,
és el que ajuda més a tirar endavant. I pensar en la persona vol dir ser capaç de sortir de tu mateix per fer-te amb l'altre. Avui el futur de l'escola crec que és la visió de la persona que tinguem. Segons com pensem que són les persones, farem allò de la pedagogia de l'escolta que deia la Carla Rinaldi, de les escoles de Reggio Emilia, que sabrem escoltar els altres i sabrem que tots n'aprenem, i això genera aquesta comunitat educativa. Però posem la persona al centre, mirem a l'alumne i a partir d'aquí ja podem fer currículum. Doncs se sent bé així. Millor que... Millor el micro. Això és com a casa, Vinga, això, l'altre, jo, molt bé. Doncs, això era per començar aquesta conversa. I em dèiem ja que anirem posant el focus en diverses llavors de transformació al llarg de la xerrada. Però primer de tot, potser convidar-nos a fer una ullada a l'entorn més proper i a l'entorn també més global. Perquè quan diem que hem de transformar, potser vol dir que alguna cosa, o sigui, per què hem de transformar? Llavors, quina lectura feu de la realitat social en aquest moment? Què ens diu aquesta realitat social per una educació que vol ser transformadora? Doncs, lliurement, qui vulgui començar. En aquest moment, jo que he dedicat bona part de la meva vida al món de la justícia juvenil, és molt difícil d'explicar a un adolescent que el món és injust, a ell li ha tocat estar, mira, als de sota. Quan tu li dius, i jo per què no li puc robar a l'iPhone 10 a la pija que tinc al costat? Oh, és que t'ha tocat ser pobre, no? Doncs, com intentes davant d'una societat tan injusta, tan desigual, en el que l'escola acaba recollint nois que el seu pare ni tan sols està a casa, nens que probablement no menjaran, molts nois i noies que no tindran l'abraçada mínima de la nit i del pare o la mare que llegeix el conte, nois i noies que veritablement el futur és de saber què serà. Davant d'això, l'escola ha de continuar sent aquell lloc en el que vingui a dir, mira, el món és injust, però com a mínim aquí et traten justament. Com a mínim t'ajudem a que no tratis d'entendre el món, perquè probablement et desesperaràs, però com a mínim és això. Després, un altre aspecte d'aquest món és un món que han ressuscitat molt les pretensions sobre l'escola, de que l'escola continua estant al servei dels poders. Llavors, ràpidament, tothom intenta vendre el seu poder econòmic o el seu poder dogmàtic. Moltes vegades les batalles a casa nostra sobre el model d'escola acaben sent discussions estúpides sobre el currículum, sobre el contingut de la història del currículum, quan en realitat el debat és veritablement l'escola ajudarà els infants a fer-se les preguntes adequades, a tenir els dubtes corresponents, a trobar les respostes. Veritablement els ajudarà a ser persones en aquest món de disbauxa general en el qual estem. Què és el que és important en aquesta situació? Un dels perills, i acabo ja torno de la paraula, l'escola, una part de la innovació, com comentàvem a l'inici, una part dels productes de l'escola s'ha convertit en puro màrqueting. I al final, sabeu molt bé, per exemple, quan arriba la jornada de portes obertes, més enllà de molts pares que van buscant l'escola en què el seu fill no tingui males companyies, que continua sent, especialment a l'adolescència, la gran búsqueda, més enllà d'això,
continuen pensant, especialment, i no per culpa d'alguns neurocientífics importants, però especialment des que tot aquest rotllo de la neurociència, rotllo en una part, una altra part no rotllo, busquen aquesta escola té el mètode adequat perquè el meu fill arribi a ser allò que amb èxit acabarà sent, per tant, també estem dintre d'aquesta història. En fi, no podem ser aliens a aquest món i per tant hem de continuar creant una mena d'entorn protegit en el qual som nosaltres els que decidim allò que veritablement necessiten de l'escola dels infants, rebutjant tot allò que ens acaben imposant quan no, veritablement no és necessari ni perquè siguin infants ni per educar-los. Per tant hi ha una actitud resistencialista i aquí venia el de conservadors. Penso que a tot el món vivim un moment molt complex a tots els nivells socials, polítics, d'injustícies, podem posar, diríem, tot un llistat, no? Abans parlàvem d'un món VUCA, no? Ara parlem d'un món GAFA, un món Google, Apple, Facebook, Amazon. Cada vegada anem canviant les lletres, però és un món molt complex. És un món ple de canvis que potser perquè hi hagi transformació el canvi és com una oferta i perquè hi hagi transformació l'important és que un accepti allò que et ve. Podem anar fent canvis a les escoles, canvis profunds, significatius, però cal que la família, l'alumne, accepti aquest canvi. Per tant, ha d'haver una actitud positiva, una actitud d'acord, una actitud emocional cap a aquest canvi que hi ha. Però també hi ha d'haver-hi coneixement, saviesa, talent, que diuen alguns, per poder assolir el propi canvi. Però no ens podem quedar solament amb l'emocional o amb assolir el canvi, la saviesa, sinó que l'hem de posar en acció. O sigui, has de ser tu que has de ser capaç de tirar-lo endavant. I de fet, sobre el propi canvi també ha d'haver-hi una visió. Aleshores dependrà molt tots aquests canvis socials que hi ha, o totes aquestes situacions que estem patint, quina visió tenim conjunta de cap a on volem anar, com ho volem fer, i solament serà transformador si som capaços nosaltres d'integrar tot aquest canvi. En el tuit, allà parlava que caldria una gran aliança educativa proporcional a la feina a fer. I realment, quan un mira una mica prenent una certa distància, que és el que un es troba a l'ambient, doncs no és gaire animador, no? Vull dir, semblaria que ser corrupte és el que es porta, vol dir quin problema hi ha, la corrupció és la normativa, mentir, bueno, si hi ha una finalitat per mentir, ho tiro endavant, no? Vull dir, peti qui peti, tiro endavant. Els immigrants destorben, hi ha gent que val menys que altres, en fi, coses que podríem fer una llarga llista aquí, no? D'un ambient en el qual estem immers, no? Aleshores, pensava que potser l'escola havia de ser com una mena de teràpia de xoc. M'agrada molt una lectura que fa Naomi Klein en tots els seus llibres, però particularment el seu últim, aquest de No n'hi ha prou en dir no, que desenvolupa la doctrina de xoc, que diu és el que ens està passant en el món, els nostres polítics o probablement els polítics manipulats per el gran capital doncs aprofiten els xocs que es donen quan la gent passen coses, desastres naturals o atacs terroristes que ningú s'esperava, i aleshores aprofiten la doctrina de xoc per posar-nos sota control, per imposar el que serien valors, segons ells, ens volen fer segurs, ens tenen més controlats. Per tant, diguem, si un ho mira des de fora, dius, tot això que està passant, d'on ve,
al final un troba que sí, que hi ha algú darrere de tot això, no? I que hi ha gent que se n'està aprofitant i que a vegades algun d'aquests xocs, unes preguntes, si no estan provocats justament perquè en puguin treure profit al final, no? Això dic que és tan enorme la feina, no?, que no es pregunta si no, parlant d'aquest xoc, no?, si l'escola no hauria de ser d'alguna manera una teràpia de xoc, i no sé si no hauríem de posar més l'accelerador sobre tota aquesta sèrie de valors que són contraris als que imperen en el públic. És a dir, aquesta educació per la democràcia, per la pau, pel respecte, per la tolerància, doncs potser, no sé, m'ho pregunto, si és que no caldria potser, donades les circumstàncies, encara prendre-s'ho més en sèrio, apretar més l'accelerador, no? Atornillar més una mica això, donades les circumstàncies, donades les circumstàncies. Molts parlen, no?, d'un ecosistema que ajudi a fluir. La paraula ecosistema, la veritat és que això seria un món nou. Ara si hi ha una gran confiança en les persones, doncs si tu ets més important que jo, ja l'ecosistema es trenca. Però jo crec que també nosaltres, diguéssim, més ells, perquè jo crec que nosaltres, jo encara vaig per les aules, però ja no estic enmig de les aules, no? Jo crec que hi ha una actitud, i jo crec que els adolescents ajuden a tenir-la, davant d'un món que canvia tan acceleradament, tan interessadament en molts casos, en el que parla els canvis es produeixen per interessos socials, econòmics de diferents grups. En un món tan canviant, els professionals de l'educació han de tenir una actitud que és, d'una banda, com mantenir allò que és essencial en la vida dels infants i adolescents. Un noi o una noia no pot créixer sense sentir-se segur. I alhora, com trobem noves formes d'aconseguir allò. Fixeu-vos, el pensament més reaccionari deia, com que les mares han marxat de casa, ara els nens no tenen mares, els nens estan sols, per tant tenim un problema. Sí, tenim un problema, però no perquè les mares hagin marxat de casa, sinó perquè allò que feien les mares no l'han suplit, no l'han substituït amb una altra manera de... Què és el que passa habitualment a l'aula? Aquestes batalles d'aquests dies que els francesos, com sempre, en lloc d'ocupar-se del que s'han d'ocupar des del drama dels seus liceus, dedicar-se a prohibir el mòbil a l'aula, en lloc de parar-se a pensar què significa en la forma de pensar, raonar, relacionar-se i viure la realitat el fet que un noi, l'última cosa que hagi fet abans d'entrar a l'aula és enviar una foto a Instagram. En lloc de parar-se a pensar, tornem enrere, ens espanta i en tornem, com no podem tornar al llibre, tornem al PDF. Sí, però... Tenim una mica la responsabilitat de preservar allò que és essencial en la vida i en l'educació, però trobar les formes noves en un món nou, perquè si no ens acabaran fent retornar a models anteriors que no serviran per fer real la vida, les necessitats dels nois i noies adolescents actuals. Parleu de la necessitat, entenc jo, de també donar eines als nois, noies per viure en aquest món. Un món que els valors dominants segurament són molt deshumanitzadors, en bona part, els que més soroll fan mediàticament. També si mirem una mica més podem descobrir altres valors que es viuen, es comparteixen, que realment construeixen humanitat. Però el que passa que cal estar-hi molt atents. I tot això es fa en un escenari que, com apuntava Jaume, és cada vegada els canvis vertiginosos, la globalització. Avui el fet de viatjar és molt fàcil, per a alguns, però que fàcilment els joves es troben en cultures forànies intentant construir el seu projecte de vida i tot. Llavors aquí ve potser una de les qüestions que volíem plantejar-nos, quan diem de llavors de transformació i diem que la persona pot ser una llavor de transformació,
alguns diuen, i fins i tot en tot el món d'innovació educativa i tot, però cal dotar els joves d'una fortalesa interior. Imatges que s'utilitzen com el dir cal donar arrels, això ho hem dit, cal que quan passin pel món educatiu tinguin bones arrels. Altres parlen no d'arrels, sinó de posar àncores, perquè com que ens anem canviant hem de tenir la capacitat de canviar-nos. Llavors una mica la pregunta és, on rauria, segons vosaltres, aquesta fortalesa interior, com la podem construir i si aquestes imatges realment ens són útils, hem de buscar arrels, hem de buscar àncores o com ho veieu això? Comenceu. Potser una altra imatge que em ve al cap és la de la brúixola. Amb adults, aquest estiu, el mes de juliol, vam fer un exercici que era construir la brúixola personal. I és un exercici molt interessant, perquè és els valors que et mouen, no? I el nord, doncs, quin és el teu nord, no? Diem normalment, és a dir, cap a on vas, és a dir, què t'interessa, al sud, al migdia, que és el que et dona fortalesa, és a dir, on trobes recursos per tirar endavant, etc. I l'est i l'oest ho reservo perquè si un dia faig exercici amb vosaltres, guardo però almenys al nord, no? És a dir, en situacions canviants és molt útil tenir una brúixola. I per tant, tenir punts de referència, de dir, enmig de la situació més difícil, doncs, em situo i almenys sé que anant en aquesta direcció em sembla que és correcte això, no? Per tant, seria tot aquest tema de l'educació en els valors, que jo crec que ho estem fent i que intentem passar-los, no? Perquè, clar, els valors diuen que es proposen, no s'imposen, no? Si s'imposen són rebotats, es proposen i normalment es transmeten per contagi, no? Per tant, és més des del que vivim nosaltres i com ho transmetem, no? Per tant, diria que la brúixola, probablement, en aquesta educació als valors i com una manera d'orientar-se. Com generar aquesta fortalesa? Crec que la pedagogia de la confiança. És a dir, t'ajuda molt, i potser si partim de la nostra experiència personal, la confiança que han tingut amb nosaltres, de tirar endavant coses, situacions, de donar consell o d'estar al costat, fa que aquesta confiança et faci fruir per dintre i et generi com les ganes de poder participar, de poder fer, de poder estar. I en aquesta pedagogia de la confiança m'agrada a mi aquesta doctora Dweck, que parla de la mentalitat fixa, una mentalitat de creixement. Una mentalitat fixa són aquelles persones o aquells entorns que fan que la persona sempre pensi d'una manera com molt pessimista sobre ell, no? Això no em sortirà. Ara vaig aquí, vinc a aquesta xerrada i no entendré res. Segur que m'oblidaré de les coses que us vull dir. Una mentalitat fixa vol dir aquelles persones que van a escola o que el professorat educa d'una manera on sempre et dona la sensació que no arribes, no? Has de fer això, has de fer allò, i tu mai arribes, sempre vas amb l'ai al cor. En canvi, una mentalitat creadora és una mentalitat guanyadora, una mentalitat creadora, una mentalitat que sap créixer, que ho veu tot d'una manera creixent, és aquella que el plantejament sempre és un repte. De que dius, vaig a aquesta conferència i que diran, doncs mira, hi ha coses que segurament no sabré i m'ajudaran després a investigar-ho, mirar-ho, no? Em trobaré no sé qui, crec que això serà adient per... Són persones i són entorns que generen, que ara en diuen makers space, no? És a dir, tot l'experiencial. És a dir, que tu per tu mateix pots tindre l'experiència de fruir amb el que fas
i de tenir cada vegada més confiança en tu mateix, perquè t'han donat confiança amb els altres i generar confiança al teu voltant. Per tant, el tema de creure en l'altre. No parlaré de la indagació apreciativa davant d'una persona com l'Emili, però en sap molt, però sí que em penso que aquesta fortalesa interior té molt a veure amb les mirades que t'han donat i amb les paraules que t'han dit. I llavors has de ser com molt capaç de fluir i de generar, perquè es doni això, aquesta pedagogia de confiança que diem. Ahir a la tarda, amb un conjunt d'adolescents que sortien de l'institut, ells i jo agafàvem el tramvia allà a Cornellà. El tramvia que passava tenia aquest anunci, no podeu veure des d'allà, en el que hi ha una senyora jove estupenda, atlètica, amb un missatge davant que diu: lidera con tu ejemplo, cambiarás el mundo. I el que és més fotut, i per això vaig fer la foto, en aquell moment el que sembla que el més important seria educar en la semàntica, perquè cap paraula significa allò que veritablement diu el que diu la paraula. A sota deia, òbviament, en anglès, be more human, ser más humano. És un anunci d'un gimnàs, un anunci d'un gimnàs. És a dir, tu et poses estupendo, millores la humanitat. Bueno, està bé. Però ells, que bona part, igual que jo, ells probablement no es van fixar tant, no es dediquen a anar mirant pel món pensant, que és una obsessió meva excessiva, però van veure, ho estaven veient. És que... Què dimonis és això que estem compartint l'educació en valors o com dimonis? Perquè, a veure, jo crec que sumant el que dieu vosaltres, hi ha 3 o 4 coses que sí que hem de continuar fent. Primer, òbviament no eduquem pel futur. Per un adolescent no queda lejos la cirrosis, no? A veure, però nosaltres no volem una educació en la que tot va passant com si no passés res. Eduquem per anar de Sant Pòsits. De fet, les experiències que tenen a l'aula amb nosaltres és que en les seves vides nosaltres hem introduït condicionants que són el pòsit de les experiències positives d'aprenentatge, de relació i de vivència que han tingut amb nosaltres. Per tant, anem de Sant Pòsits. Seran d'una altra manera en la mesura que puguin després algun dia, allò que hem dit tantes vegades, posar la mà a la seva butxaca i trobar aquestes monedes que nosaltres hem anat deixant. I per tant, eduquem perquè el que viuen en nosaltres deixi la petita empremta, la petita signal, el petit element. Després, per suposat, no entenc que l'educació pugui ser educació sense ètica, no entraríem ara a discutir de què parlem o no, però eduquem amb ètica. Ja recordo quan escrivia el llibre aquell d'Ales no entiende el mundo per intentar explicar a un adolescent per què no és igual trencar-li la cara a un que a un altre, perquè no pot anar ficant-se en tothom que segons ells li mira malament, i llavors, i ara com explico això de l'ètica? Doncs va recuperar un llibre clàssic que suposo que coneixeu, és aquell llibre que escriu Bertrand Russell quan els bisbes anglicans diuen aquest senyor no creu en res i ho intenten estigmatitzar dintre la societat britànica perquè el Russell és un incrèdul que no té cap tipus de confiança, escriu un llibre que és En què crec jo? I ell quan explica la seva ètica diu, miri, jo crec el següent: en el desig de saber o en l'amor per saber, en la felicitat del plaer de sentir-me bé i en què no m'és igual descobrir que hi ha un altre al meu costat que pateix. Per tant, la meva ètica continua sent d'una persona que vol saber, d'una persona que vol gestionar la felicitat i companyia d'altre i que no li és igual la injustícia. Per tant, nosaltres, entre cometes, som persones que donem testimoni al sentit literal de la paraula d'adults que representen una manera d'entendre la vida. Una manera d'entendre la vida en criteris ètics. Després aquí cadascú posarà després la seva moral o la seva fe sense passar-se, perquè està prohibit adoctrinar l'escola. Una cosa és posar ètica, una altra cosa és adoctrinar, però cadascú que col·loqui el que li sembli oportú. I com aconseguim això? A més de la meva experiència, al final els nois i noies, especialment el món de l'adolescència, però abans també,
Si alguna cosa no volen és estar sols en la vida. Clar que volen decidir, clar que volen pensar, clar que volen dir jo soc gran, déjame solo, sí, tot el que vulgueu. Però, finalment, volen saber quin criteri tenim nosaltres. Si quan reproduïa alguna entrevista l'altre dia, que és real, si jo tinc un adolescent davant que dius que tinc 2 nòvios, què faig? El que no li puc dir és pecat tenir 2 nòvios, o està malament tenir 2 nòvios. Les de dir, sort que tens 2 nòvios. És una sort. Té 2 i no 1. Ara, si ara m'estàs consultant, com que hauràs de decidir en quin es quedes, a no ser que siguis monògama successiva o monògamo, doncs, i aquí és on ve, què li dic jo? Perquè li haig de dir algun criteri humà que li ajudi a gestionar la seva vida, algun criteri, perquè tu no tens 2 nòvios, de moment tens 2 follamigos, que és diferent. Entonces, probablement, recordo aquest diumenge o dissabte vaig anar al cinema allà a Cornellà. Si un vol viure la vida s'ha d'anar a una àrea comercial, per suposat. Si vols veure que és la realitat i no les tonteries del despatx, has d'anar a l'Isplau, allà a Cornellà, no? I quan sortia al cinema veia les parelles diverses que hi havia per allà i deia, hòstia, tota aquesta, perdó l'expressió, però tot aquest rotllo de l'educació contra el masclisme no va enlloc. Vist com van les parelles aquestes? Això no va enlloc. Vol dir que no han de fer res? Sí. Hem d'educar per descobrir que volia enamorar-se. Sí, hem d'educar perquè tinguin en compte que quan tu estàs boig perquè estàs enamorat, doncs hi ha algunes coses que, per exemple, és per molt que estiguis boig no pots deixar que l'altre decideixi per tu. O per molt que tinguis desitjos no hi ha felicitat sense la llibertat. És dir, com introduïm criteris adults, perquè finalment esperen de nosaltres alguna idea per viure la vida, alguna idea que els ajudi a gestionar la seva vida. I aquestes idees són les que nosaltres com a educadors posem, això sí, intentant evitar donar per bo allò que a mi em sembla bé. Monògamo tota la meva vida sense haver-me divorciat amb ningú, però això és el meu criteri, però no és necessàriament ara. L'hauré d'ajudar a descobrir com gestiona aquestes contradiccions de la vida, perquè si no, el deixo sol davant de l'últim vídeo porno que ha vist o de l'última cosa que li explica a l'altre, i no, el que no podem és deixar-lo sol sense alguns criteris que els ajuden a gestionar raonablement la seva vida. Al començament deies això de no eduquem pel futur, i és veritat, però sí que eduquem per una visió del futur, la visió que nosaltres tinguem. I de fet, amb la visió que tenim de futur és que, per això parlem de valors, perquè tenim clar que si volem educar per la vida i si volem que aquest estudiant, que aquest alumne, que aquest nen pugui influir en la seva vida, doncs creiem que ha de tenir aquests valors, no? Però sí que eduquem amb una visió de futur que hem d'anar molt en compte de que no sigui estàtica. Tot el que has dit després em sembla que has reforçat que no sigui estàtica. Sí, no, i que acceptin que seran moltes coses al llarg de la seva vida, però el que no poden ser és no ser res. Que ara són el que són, però demà seran d'una altra manera, després d'una altra, sempre amb els criteris a partir dels quals s'han anat construint. Com veiem l'exemple que tu recordaves, seguint el Bauman, el d'arreglar és una cosa, a meu parer, absolutament conservadora, mentre que el d'ancorar és veritablement important. Necessiten tenir serenors successives o seguretats successives que els permetin ser persones en un determinat entorn, però tornar a ser persones en un altre entorn perquè han canviat la vida. Sí, tu parlaves de fortalesa i pensant en això m'ha vingut la paraula resiliència. I justament en un món de molta fragilitat, no sé si no seria un aspecte a recuperar o incorporar, potser. Donem per suposat que cal educar la resiliència quan són situacions extremes. Fa un parell d'anys estàvem amb els nostres maristes de Síria, d'Alep, que han estat tot el temps de la guerra allà educant i continuant amb nanos, i semblava evident passar una setmana sencera veient què significa la resiliència i com poden créixer. És a dir, que no solament les dificultats
no siguin un obstacle pel teu desenvolupament, sinó que es converteixin en una ocasió de creixement, no? Donar-li el gir, doncs sí, és oportú això, molt oportú, no? Tenir aquesta possibilitat de fer el gir i aquesta possibilitat de transformar les situacions en positives. A mi em venien preguntes quan parlàveu. La primera és, realment escoltem els joves? Diem que l'adolescència s'allarga, no? I a vegades el món de l'escola queda limitat perquè les nostres escoles habitualment acaben als 17 i 20 anys i dius, acabes en un moment que l'adolescència s'ha perllongat i vols crear una fortalesa interior o esperes certs fruits que realment és complicat perquè les demandes, l'ambient en què es mouen, tot això ho fan més difícil o els fruits arriben molt tard, no? Però la pregunta que em venia és aquesta. Vosaltres creieu que realment som una societat que escolta els joves? A nivell familiar diem que els nens els escoltem massa quan són nens. Quan són adolescents els escoltem, no els escoltem, intentem com habitualment fer veure què és el que toca i què és el que no. Aquesta confiança que deies, no? Realment mostrem confiança en les persones, en els joves? Si ho mirem des de l'escola, al meu parer, els mestres, els educadors, els profes, no tenen l'encàrrec de mirar-se els infants. Tenen l'encàrrec de control i bones notes. No tenen l'encàrrec ni dels pares ni de l'administració de parar-se a mirar com són els nois i noies que venen a l'aula. Perquè si no prioritzaríem el temps dedicat a l'observació, el temps dedicat a estar amb ells, el temps dedicat a fer tutoria en el pati i en el despatx, el tema xerrar amb els pares, compartir una visió de la seva vida. Jo, de fet, de les múltiples històries que he escrit al llarg de la meva vida, recordo quan existia una cosa, ja era la democràcia, però existia una cosa que era el full del mestre. Una de les coses que més es va reeditar era una cosa que vaig fer amb altres companys, entre altres Ana Maria Ros i altra gent que van contribuir a la transformació d'alguna escola parroquial en una escola del CP, un text que es deia l'observació sistemàtica a l'aula. L'observació sistemàtica a l'aula. Perquè és que estem tan obsessionats en la idea que els alumnes s'adaptin al que nosaltres proposem que no ens parem a pensar. Avui mateix, i a més era un article positiu, però no diré ni què perquè l'home és molt extraordinari i escriu bé, però hi havia un article d'algú que es queixava de la ideologia Disney i de les pel·lícules Disney i deia una cosa que m'ha xocat, que es deia, no, és que Disney o les pel·lícules han col·locat els infants en un territori en el que no hi ha temps i espai, com que imaginen altres territoris. Però senyors, que això no és Disney, això se'n diu realitat virtual. I el meu net, que té 9 anys, quan tenia 3 ja estava en un lloc en el que no hi havia dimensió espaial ni dimensió temporal. Perquè quin temps és aquell en el qual tu estàs dins d'un espai creatiu en el que tu estàs construint. Per tant, si ens paréssim una mica a pensar, voldria dir mirar, observar, escoltar, probablement sabríem una mica més de com dimonis hem d'ensenyar, o hem d'educar, o hem d'aprendre, o el que sigui. Però és que no ens encarreguen mirar-los. I la columna que enviava pel Criatures d'aquest dissabte, en el que també, entre les coses que martiritzen els mitjans de comunicació, doncs ara no només estava el rotllo dels mòbils, sinó el rotllo del canvi aquest de les notes, ara ja els pares malauradament no podran dir allò meravellós: la meva filla m'ha tret 8 excel·lents i 2 notables. M'ha tret. Perquè ara haurà de dir, no sabré com sistematitzarà això. I ara direm avaluar per competències. Jo m'imagino, i no s'enfada ningú, consorte de professora de secundari sortosament també jubilada, i per tant amb batalles que dilluns teràpia, dimarts bronca, dimecres... Aquella junta d'avaluació en el que hi havia sempre aquest profe meravellós que deia que en 4,9 no podia aprovar, ara com s'ho farà?
com dimonis posaran aquelles recomanacions si no tenen una punyetera nota en el seu quadern d'observació? No saben quants dies ha plorat, quants dies ha fet els deures que tocava, quants dies ha estat content, si és que no ho saben, perquè ningú les ha encarregat mirar-los. Per tant, tenim tanta pressa en adjudicar amb ells el que nosaltres veiem que no ens adonem. Hi ha l'últim exemple, com ja us he comentat, soc tan gran que ja he donat la volta, ja tinc nets adolescents, ja tinc una neta adolescent que és d'alguna manera l'última informadora que puc acabar tenint. Per tant, bona part de la música trap i aquestes coses ho he après amb ella. Però una de les coses, a Cornellà som quinquis, la gent del Baix Llobregat són d'aquella cosa. Però mira, de tant en tant tenim coses curioses, no? Podem tenir l'Euro, podem tenir una de les youtubers més seguides, la Paula Gono, és de veritat. La Paula Gono té 1.700.000, bueno, ja deu tenir més seguidors en el YouTube, i aquesta la segueix la meva neta. I ja deia, però Adriana, a veure, però com t'interessa aquest personatge? I aquestes coses que tenen els adolescents, que si els escoltessin, et dona una altra perspectiva. Et dona una altra perspectiva. I clar que és una xorrada, que podem dir, aquesta tipa escriu un llibre dient m'he aixecat amb el peu no sé què, avui teniu que estar contentes perquè s'ho posat la meva gorra i a més no sé què. És això, no és més, De passada, clar, veu ben la seva gorra, les seves samarretes i companyia. Però si ens paréssim a pensar-lo, a mirar-lo, a observar-lo, probablement descobriríem moltes més coses en lloc d'atribuir ràpidament la nostra lectura adulta al món. Perquè canvia tan acceleradament que, clar, hi ha moltes coses que són iguals, clar que són iguals. En 50 és quasi ben bé que porta d'adolescència, hi ha moltes coses que són iguals. Però si estigués explicant al món com ho explicava quan escrivia el llibre aquell de la nova delinqüència infantil juvenil, diria, Alfonés, que t'has fumat, perquè és que no aquell món i el món actual hi ha tantes coses diferents que només cal mirar-ho, observar-ho. Però clar, feu la prova. Jo vaig fer la prova no gaire i no citaré tampoc l'escola. Una escola de l'elit de Catalunya, privada, per sobre de Reina Elisenda, per dir d'alguna manera. I havia de parlar sobre com enamorar-se, no enamorar-se i companyia. Vaig fer la prova. Vaig posar alguna de les músiques de la trapera, de la trap més important de Catalunya, que no feu dir com es diu, però que és una catalana del Maresme. No és una cosa de sud-americans, com a vegades s'acaba dient. El 80% com a mínim dels alumnes de segon de batxillerat que jo tenia davant escoltaven trap, escola d'elit, escoltaven trap i seguien una cosa que m'ha ensenyat la meva neta, que era 24/7, que és escoltar aquesta música 24 hores, 7 dies a la setmana. Els seus profes tenien idea? No. És una escola supertecnificada, iPod TV i altres coses similars per funcionar, però no. El meu argument és un altre. Jo crec que s'escolta molt per construir pedagogia i per construir projecte educatiu. Si no t'escoltes a l'alumne no eduques, si parles al buit. Aleshores la meva experiència almenys és no solament escoltar, sinó escoltar i conjuntament construir. El problema més gran és quan l'adolescent està contaminat o quan d'alguna manera trobes que pel context familiar o per aquelles creences que tothom té, que un ha de ser enginyer o metge, estan totalment, jo diria que com contaminats. Et trobes un alumne a segon de batxillerat que diu no, jo vull examen. A mi per què no em posen un 10? Per què li has posat un 8,3 i a mi m'has posat un 8,4? Sí que és el que passa, no? Són alumnes domesticats des de la primària, perquè el problema està sobretot a la primària, o sigui, les edats de 6 a 12. Ara també hi ha un context familiar que fa que l'alumne digui m'estàs fent fer això experiencial, això no serveix per res, explica'm tu. Fes el favor, nosaltres hem tingut molts problemes amb tot el canvi educatiu que portem des del 86, 1986,
molts problemes amb pares i amb estudiants i alumnes de dir, no, a mi és més fàcil que tu m'expliquis, em donis el rotllo, jo a casa m'ho miraré, jo vull un llibre, no m'ho facis fer, no tinc ganes de fer això, explica-m'ho, no et paguen perquè m'expliquis, donis classe. Aleshores, escoltar, jo diria escoltar per construir, escoltar per ser capaç de fer pedagogia, escoltar per ser empàtics, però no unidireccionalment, sinó ser capaços d'entendre's els uns amb els altres. I després, per saber fer accions que ens portin a un canvi real, el que tu penses i el que jo penso. És allò que deia el Covey, no és ni el teu ni el meu, sinó el que generem entre tots dos. Escoltar l'alumne és molt compromès per part del centre i per part del professor, perquè no pots escoltar i no fer res. I quan has d'escoltar no li pots dir calla. Si no, sempre diu, escolta'm, que m'escoltaves, doncs tinc més coses a dir, no? Però crec que aquest repte és el que ens fa viure la realitat de l'estudiant, la realitat de... I potser no et diran que escolten aquesta música, o que t'ho diuen, o potser no diran, però sí que veus per on caminen, per on van, què és el que volen tirar endavant o com ho volen fer. I el món de l'adult, quan és capaç d'acompanyar i de construir amb ells i de no pensar que ho saps tot, crec que és el que més ajuda a que hi hagi una pedagogia real, una pedagogia de la realitat per poder tirar endavant. Si no és com parlar, diríem, ja no amb illes, sinó parlar sol. S'ha d'anar molt en compte a l'escola de no parlar sol. Abans es deia de no contestar les preguntes que no es fan, però ara el problema no és aquest, sinó és parlar sol. Tu a tu rotllo i jo el mío, estupendo, no? I veure quan acabes i fas així i dius, les nanes, ostres, s'ha espatllat el rellotge, no acaba mai, això no avança. És un gran repte per l'escola, però jo crec que si no s'escolta no hi ha educació. Sí, una altra perspectiva potser és l'escolta institucional, no? Jo estava pensant, m'ha vingut a la memòria, el fet quan vam fer el nostre capítol general, ara fa uns mesos, que uns mesos, un any, farà ja un any, mare de Déu. Bueno, doncs a l'inici vam convidar un grup de gent jove que fes la seva pròpia dinàmica i que després interactuessin amb el capítol. És l'òrgan més important de la congregació i que només es troba cada 8 anys. Es prenen decisions per als propers 8 anys. Per tant, era molt important aquest acte d'escolta. I crec que la conclusió és que sí, quan tu et poses a l'escolta, tenen coses a dir. I crec que va ser de les influències més positives que vam rebre per la marxa del capítol. Per tant, no solament aquesta escolta de tipus personal i tal, sinó també com institució i com institucions la participació en què es tradueix i que això tenen coses a dir i bones, molt bones. Anem avançant, tenim 10 minutets més de conversa, després tindrem possibilitat d'adreçar preguntes. Us demano brevetat en aquesta intervenció, complicat això. Els deures van començar bé, però s'ha tocat el tema aquest de la innovació educativa. I parlàvem també, i som conscients tots, que estem en un moment de gran, diria jo, fins i tot efervescència amb el tema innovació educativa. I el Jaume abans apuntava que potser és fins i tot màrqueting, això, es fa per màrqueting. La pregunta que us llenço és fins a quin punt els processos que s'han endegat o que es diuen en moltes escoles i xarxes d'escoles faran que l'escola representi allò que l'infant necessita. Jo espero que sí, perquè si no, tanta frustració. Recordeu que esteu a l'aula que esteu fins al bord d'administracions que proposen reformes mentre ella no reforma mai. Va ser el mateix dinosauri i recordeu, almenys a l'escola pública,
que només fer just de començar un curs és llegir-se les instruccions que arriben del departament, que són no sé quants tas desenes de fulls que has de... Jo espero que com a mínim es consolidi dues idees. Una, l'escola no pot continuar igual en un món que canvia acceleradament, en el que els infants, les seves formes de ser, aprendre, raonar, relacionar-se van canviant, per tant no pot continuar, o com a mínim no és just que continuï igual, perquè la mortalitat que genera és altíssima. Continuem tenint com a mínim un de cada 3 xavals, un de cada 4 o més en segons quins barris putejats per l'escola, que al final acaben farts d'escola i l'escola fart d'ells. Per tant, necessitem que continuï. Ara, com tantes coses, com va passar amb la reforma amb l'ESO, com van passar amb altres reformes, la resistència institucional de la pròpia escola com a institució, aquesta escola que deia Illich als anys 60, l'escola muertos, que aquesta línia és tan forta que necessitem defensar la innovació, malgrat que en molts casos tota la lògica de la innovació pot ser màrqueting, però ara juguem molt, perquè és que la distància entre el món, especialment els adolescents, la distància entre el seu món i l'escola és tan alta que les coses no poden continuar igual, que necessitem innovar, crec que jo, inevitablement. El plantejament seria sobretot què vol dir innovar i què no vol dir innovar per l'escola, perquè innovar genera valor. Llavors, clar, un pot dir als anys 40 ja hi havia aprenentatge cooperatiu i ara jo poso aprenentatge cooperatiu com una gran innovació. Si això genera valor a la teva escola és innovació, però si això no genera el que l'escola pugui canviar i el que l'escola pugui fer altres coses, com s'estableix un procés? Penso que perquè hi hagi innovació s'ha de tindre molt clar cap on vols anar i quin tipus d'alumne vols. Vols un alumne ètic? Doncs vinga, aviam com ho fas, perquè realment, veritablement aquesta ètica es pugui assolir des de la innovació. Vols un alumne compromès? Doncs aviam què fas, perquè vols un alumne que veritablement canviï cap a un món millor, faci les coses cap a un món millor, doncs vinga, aquesta innovació no et porta, no? Vull dir que la innovació per la innovació seria ficar-nos també a la roda del món. En canvi hem de trobar veritablement quin tipus d'alumne volem, com volem que aquest alumne estigui dintre del seu context en el món, com pugui generar un món millor i aleshores fem que les coses que anem implementant tinguin aquesta visió cap a aquest futur. Jo només voldria subratllar el fet que em sembla una excel·lent notícia. O sigui, que hi hagi molts mestres interessats en el tema, preocupats, i moltes institucions trobo una gran notícia, perquè tradicionalment s'ha considerat el gremi dels mestres el més conservador. Jo recordo que una vegada vaig sentir aquesta comparació, que deien, li dius a un cirurgià, escolta'm, hi ha una nova metodologia per operar que és perfecta, ostres, doncs digue'm a veure com ho faré, on t'ho trobo, li dius a un mestre, no? Hi ha una nova manera d'ensenyar que els alumnes... Què passa? Com hem fet tot malament fins ara? O sigui, exagerant, oi? Però potser sí que hi havia moltes resistències en aquest gremi. Sentir que el gremi està en moviment i que hi ha molt d'interès em sembla molt bona notícia. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sí que potser era un moment d'obrir un torn de preguntes que podem adreçar a qualsevol de les persones que ens acompanyen. El primer és que algú es digui com va el Barça. Cap pregunta? Vinga, va. Algú que s'animi? No? Jo faig una pregunta. No fa falta. Heu parlat que els joves han de ser infants i han de ser adolescents, que l'adolescència s'estava estirant.
com a algú que està en els centres escolars i veu els infants i els adolescents com creixen, em dóna la impressió que l'adolescència s'està, o la infantesa s'està, comença l'adolescència més aviat. Com veieu vosaltres aquest procés en què les coses que passaven abans d'una edat sembla ser com si ara tinguessin que passar molt abans? Llavors, per aquí ens estaves dient, no hem de ser reaccionaris i no hem de ser conservadors, però alhora tinc la preocupació a vegades de dir, bueno, on posem els límits? I nosaltres com a educadors i com a educadors que volem inspirar valors, inspirar i proposar, com hem de viure aquest nou àmbit que ens fa la realitat? Perquè és una realitat on hi ha molt soroll, però que és una realitat molt candent. Jo parlo amb els nois molt joves, estic parlant de nois que ara tenen 11 i noies que tenen 12 anys i m'estan parlant de coses que potser els que tenim més edat enteníem que això es parlava en un altre moment. Com veieu aquest flux de... El meu parer, aunque no sempre és coincident, però el meu parer, que és una pregunta molt habitual, no? Que tu fas, però molt habitual, els periodistes o els pares, com sempre preguntem, l'adolescència cada vegada comença més d'hora, l'adolescència cada vegada s'allarga més. Ara no plantejaves això, sinó que plantejaves què fer quan els nois i noies plantegen coses que en teoria nosaltres els consideràvem que eren d'una altra edat, d'un altre moment, d'una altra situació. El meu parer, com sabeu, en tota etapa evolutiva, hi ha una sèrie de canvis biològics, fisiològics, són els que condicionen les possibilitats de que siguis d'una manera o una altra. Tradicionalment, l'adolescència que no existia, sinó que existia la pubertat, començava en el moment en el que es podien els canvis fisiològics del sistema reproductiu i per això tenien fonamentalment el fenomen de les pubertats de les noies, d'algunes noies que s'avançaven abans de que comencés el 7è i 8è, però que normalment sempre deien, en el cas típic, jo recordo l'Anna Maria Roig allà a l'escola, en el cas dels nois deien noto que són adolescents quan començo a sentir arrossegar els peus pels passadissos. Hi ha un moment en què començava l'adolescència perquè començava... Ara, en la mesura que una part de les etapes evolutives són construccions socials, l'adolescència és una construcció social que només és possible quan es donen determinades situacions econòmiques, demogràfiques i companyia. Tu saps millor que jo, en la mesura que voltes pel món, què més voldrien alguns xavals que ser adolescent, no? Quan tenen 11 anys i han de carregar el seu germà i l'altre, i a més trobar diners per sobreviure i portar casa. Que no els impedeix acabar sent adolescents perquè finalment acaben mirant a l'internet corresponent. I per tant també acaben descobrint que les noies d'aquella edat a un altre lloc no els hi toquen aquelles càrregues. El que ara vivim, el meu parer, és en un món globalitzat i de mercat, moltes de les conductes pròpies d'adolescents s'acaben avançant abans. Però perquè el mercat, l'estètica, el món les acaba conduint cap allà, no? I pots tenir perfectament una nena de 10-11 anys que ni pubertat ni res, però li interessa qualsevol història de moda, especialment fent algun seguidor, alguna seguidora que li diu com s'ha de vestir, com s'ha de pintar. Recordeu aquella història clàssica de antes muerta que sencilla, d'aquella noia de 10 anys que no sortia de casa sense... que és adolescent, no, està en conductes adolescents generades per unes pressions externes. Entonces, en la idea aquella que tu recordaves, què hem de preservar nosaltres? A mi el que em preocupa moltes vegades d'aquesta història, que moltes vegades és una inducció dels propis pares i mares, hi ha mares que estan molt encantades que la seva neneta vagi vestida de no sé quina manera i pentinada de no sé quina història, o que el seu nen vagi... La preocupació meva és com preservem coses importants de la maduresa infantil. Perquè un noi o una noia de 10 o 11 anys té moltes coses a viure com a infant al final de la seva infantesa que no els hem de privar. I és aquí on venim totes les reflexions compartides entre educadors, psicòlegs i companyia sobre quines són les veritables necessitats en el sentit més educatiu, biològic, vital d'un nen d'aquesta edat. Com preservem això perquè no es posi a viure allò que no li toca, allò que en el món de la sexualitat diem si vols, no sé quina paraula utilitzar, que ningú se'l fa, si vols tenir relacions sexuals amb penetració tu mateix, però que no et robin els petons,
que ningú et robi el descobriment de què significa sentir una carícia, un petó o un enamorament. Doncs aquí igual, si vols vestir-te com un xaval de 13 anys, tu mateix, però ara et toca jugar encara a soldaders, per dir-ho, et toca viure d'una altra manera. Per tant, que no siguem nosaltres que ens deixem arrossegat per aquesta pressió externa i els ajudem a dir, bueno, ara toca jugar una altra cosa, ara no toca dedicar-te a tenir... Em fan trampes per tenir l'Instagram corresponent, no? Perquè tenim 14, òbviament, ara no toca això. No vol dir que no tinguis mòbil, no? És una altra història, vol dir, mirarem que sí. Com preservar vivències i experiències pròpies d'aquesta edat. A la inversa, al final, diu, bueno, vale, tio, que no seràs adolescent tota la vida. Una mica que els pares venen a dir que no... Com poses fi a una adolescència que ja s'ha acabat des del punt de vista biològic, pressuposat, s'ha acabat des del punt de vista emocional, però que no s'ha acabat des del punt de vista de la responsabilitat personal i social. Perquè deixar de ser adolescent és que els teus adults assumeixin que pots decidir per la teva vida i que pots equivocar-te. Perquè mentre no arriben els seus adults a permetre aquesta possibilitat de decisió, continuarà sent un adolescent feliç que no paga hipoteques, li paguen la targeta del mòbil, tot funciona molt bé. En un món del mercat en el que sabeu, i ja acabo, però en què sabeu que si alguna cosa vol el mercat és fidelitzar consumidors. Jo que entre el meu currículum tinc una cosa que no sé si és un èxit o un atac, que és haver estat professor de SADE, de criminologia. Un dia arribo a SADE i em trobo allà un congrés que posaven, un congrés sobre adolescència. Dic, hòstia, els de SADE s'han begut l'enteniment, un congrés sobre adolescència. A més, això en anglès, amb teenagers, òbviament. I com que no començava la classe, vaig a veure de què va això. Vaig preparar. Sí, clar, era un congrés d'adolescència, d'un maco estudi mundial que havien fet totes les grans companyies de comunicació, les grans companyies, amb una pretensió, descobrir quin era el consum de l'adolescent, perquè sabia que si fidelitzaven l'adolescent tindrien un consumidor tota la vida. Allò que comences, allò que he dit tantes vegades del tabac, no? Si comences a fumar a l'adolescència, ja et costarà un renyó abandonar-lo. Però si comences a ser un personatge preocupat per com et vesteixes, seràs eternament un bon consumidor. Per tant, jo crec que és aquí on hem de buscar nosaltres allò que podríem dir, no sé quina paraula utilitzar perquè normal no és l'adequada, natural tampoc, però allò que creiem nosaltres que és el contingut bàsic del final de la infància, per preservar-lo, més enllà que l'estètica, el llenguatge, les relacions estiguin condicionades per fora. Com hem de dir al pare, el seu fill no ha avançat d'adolescència, està en una etapa en la que li toca dir no, perquè ja era una etapa de no en aquella època, però és una etapa en la que encara li toca jugar d'aquesta manera, i nosaltres el que li oferim és això. I ja dic, és una batalla contra el mercat i contra el discurs de fora. Una altra pregunta? Sí, jo sí que en faria una més. Estem celebrant un bicentenari d'una institució religiosa i estem parlant d'un món que necessita ser transformat perquè creiem en un món de les persones, un món més humà, però realment aquestes institucions tenen un missatge que és molt difícil de vendre. No sé si SADE farà algun congrés per dir com vendre el missatge dels valors evangèlics. Llavors, quin futur ens espera en aquestes congregacions, aquestes institucions que tenim uns valors que estan tan poc de moda? Bueno, jo crec que espero que sigui un llarg futur. Espero que sigui un llarg futur. Justament per l'apreci de la diferència. El Jaume deia, jo soc aquí, em sembla que ha dit l'ovella negra, però em sembla que és molt bonic que puguem seure aquí i parlar, jo diria gairebé el mateix llenguatge, persones des de posicions
en la vida diferent, diguem compromisos vitals diferents, si voleu, no? Però a la mateixa direcció. Doncs ho trobo molt bonic i per tant espero també que institucions com les nostres sapiguem també adaptar-nos al moment. Tenim una saviesa, diguem, heretada a vegades d'això, de 200 anys o a vegades de més temps, no? Doncs com aquesta saviesa l'adaptem al moment actual pel servei als infants i joves, no és pel nostre propi servei, sinó pel seu. Jo també soc prou optimista, crec que mentre donem resposta a la realitat i sapiguem viure en aquest món, no en un altre, sinó en aquest, serem necessaris. I quan dic serem necessaris vol dir que tenim una resposta a donar o sobretot tenim preguntes per fer. Crec que els qüestionaments ajuden molt a viure tothom. Però sobretot també penso que una institució així com la nostra ajuda com al contrapunt. És a dir, ajuda a la vida, de dir, aquests testimonis, ara mateix mirava l'exposició i dic, teniu gent que mor fa poc, Dic, fa poc, i diu, sí, ara entrarà aquesta beatificació i tal, no? Què vull dir amb això? Que els testimonis són els que veritablement, o sigui, la gent és la que genera els interrogants. Per què aquest va morir? Per què l'altre va esperar? Per què hi ha gent que s'aixeca cada dia i se'n va a treballar no sé on i fa que les coses... Penso que mentre donem resposta a les necessitats i mentre sapiguem generar les preguntes i sobretot viure a fons el testimoni que volem, viure a fons, el testimoni després tot ho tornen als altres, no? Vull dir que el testimoniatge, viure a fons el que pensem que val la pena fer i no esperar èxits. Penso que un dels problemes que a vegades hem tingut a nivell religiós és esperar que les coses les aplaudeixin. I penso que hem de ser de Natzaret i deixem vendre el producte, no? Hem de ser de Natzaret, que és vida oculta, després les coses si surten d'allà, doncs mira, s'ha d'estar a la realitat, viure la teva realitat i viure el millor possible de cara als altres, donant als altres el que necessiten, el que tu creus que necessiten. Hem dit com entre cometes el dissident, jo espero que tingueu futur, però és el moment en què vivim especialment a casa nostra, en el que sembla impossible, que d'alguna manera, per exemple, l'últim text de papers de Cristianisme i Justícia deien trobar aquests espais de diàleg que sembla impossible quan és veritablement possible, perquè és veritablement possible, majoritàriament coincidir. Quin és el futur, al meu parer, que totes aquestes, anava a dir tribus, però no s'enfadeu, totes aquestes companyies i grups diversos associats a una idea religiosa de la vida i una idea de l'educació, on crec que està el futur? Si som capaços de posar de relleu allò que veritablement compartim i no posar davant el que és molt difícil que podem arribar a compartir. Però que jo recordi, almenys en el que he anat estudiant al llarg del temps, tots els grups que creen companyies relacionades amb l'educació, tots comencen primer, òbviament, amb una enorme preocupació per la infància, especialment per les infàncies de determinats barris, de determinats llocs. Tots comencen dient, hem de fer, no es deia en aquelles coses sí, però a poc es va dient així, hem de fer possible garantir el dret de tot infant a l'educació. Per tant, la nostra missió a la vida és fer possible l'educació que altres no faran possible. I si no el fa l'administració, els estats, els poderosos, ho farem nosaltres. I en general tots aquests grups, tots els vostres grups, neixen sempre d'una manera antiinstitucional. En general tots són d'alguna manera inicialment franciscans o Che Guevaras, d'alguna manera, són sempre alguns que contesten
la lògica institucional ordenada i que per tant proposen una altra escola o una altra manera de ser. El que passa que 2 anys o el que sigui passa això, com dir, tot Che Guevara acaba en una samarreta, doncs totes les històries renovadores poden acabar institucionalitzades. Però jo crec que en la mesura que ens acabem trobant en aquest percentatge, que segur que és més del 50% del que entenem de la vida de l'escola i de la infància, en aquesta lluita que el nostre enemic en realitat són els que pretenen una altra cosa de l'escola. Els que pretenen una altra escola, els que volen continuar tenint súbdits, els que volen continuar tenint mà d'obra, els que volen continuar amb les desigualtats... Però aquests no són els nostres, nosaltres. Jo crec que podem trobar futur per a qualsevol iniciativa amb una lògica, insisteixo, en el que més del 50%, perquè per mig està la infantesa en el sentit real de la paraula, l'educació, la institució escolar com a espai de possibilitats que no tenen altres llocs. Jo crec que aquí tindrem futur. Ara, aquelles que acaben col·locant-se en el territori catequètic, per dir d'alguna manera, el territori de fer missions per a conquerir fidels, doncs aquí jo crec que ningú dels que estem aquí opinem que això sigui el futur de les vostres congregacions o de les vostres escoles. Però bueno, és una visió molt des de fora, ja disculparem. No, un com va per diferents països i veu les escoles, jo tinc la sort que cada mes vaig a Venezuela i nosaltres tenim 16 escoles a Venezuela. El que ha mantingut aquestes escoles és la comunitat educativa, el juntar-se i tindre esperança en què tot això canviarà i que hem de preparar la gent pel canvi. És a dir, que aquells que s'estan educant ara, quan canviï, puguin donar una paraula diferent. Aleshores, crec que aquesta força que té l'escola va més enllà, anava a dir, del cristianisme, no? Vull dir que va més enllà, o sigui, és una força del seguiment de Jesús, per suposat, però és una força social. I avui aquestes escoles de l'ABEC, que són quasi 3.000, no els hi han tret la subvenció des del govern, que és una cosa inaudita, però no han tret la subvenció perquè si no la gent es suïcidaria. Els joves, o sigui, les escoles han generat molt futur pel mateix país, no? Aleshores, bueno, són testimonis, te'n vas a altres llocs i veus que l'escola és un reducte que l'únic que fa és la seva presència, no fa res més. Te'n vas a Indonèsia, en un país musulmà, i dius que falla una escola catòlica per respectar la gent, i l'escola està plena. I dius, per què el porten a l'escola? Si hi ha altres escoles, no? Perquè l'escola religiosa és una escola que respecta que siguis musulmà, respecta que no ho siguis, respecta que siguis el que sigui, no? Doncs en aquesta línia reforçant una mica el que deies. Hem de buscar el que ens uneix i sobretot el que ens ajuda a construir-nos a tots plegats, perquè si no ens traurem els ulls i quedarem tots cecs, mancos, no sé, quedarem tots bastant malament per fer coses. Sí, hem de buscar un punt. I a tot arreu hi és el punt. En situacions molt difícils, sort n'hi ha hagut de generar aquesta esperança i de focalitzar les necessitats i deixar-nos estar d'altres coses. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Podríem continuar xerrant, perquè temes n'hi ha per donar i per vendre. Agraïm-vos novament la presència, també poder comptar amb la vostra presència també. I realment recuperar el títol, Eduquem per transformar. S'han obert moltes finestres, molts flaixos de coses, però és el que dona sentit a molts dels que estem aquí, sigui les famílies, els que tenim fills, filles, els que ens volem dedicar i ens dediquem a l'educació per realment aconseguir aquest món millor. Com dèiem a l'inici, si volem canviar la realitat, canviem les converses, doncs també és una invitació a tots a portar-nos aquest canvi de converses allà on estem per buscar aquest món millor que es faci habitable per tothom. Doncs moltes gràcies, bona nit. Viaggi che